Avui farem una ruta circular d'uns 12 quilòmetres. Començarem al Parc de Sant Salvador a Santa Coloma. Ens posem en marxa pel passeig del Parc de Sant Salvador, que voreja la riera de Santa Coloma de Farners, un dels afluents del Tordera, fins la Font Picant. Ens enfilem per una pista fins a trobar unes marques vermelles, un xic amagades, que ens porten per corriols al balcó de Penjacamps, un promontori rocós des del qual tenim espectaculars vistes a les Guilleries. És el lloc ideal per esmorzar i així que fem una paradeta. Després de carregar les piles, ens posem en marxa. Baixarem per un estret corriol de fort desnivell fins al primer dels gorgs de Penjacamps. A partir d'aquí, durant una estona, es tracta de remuntar tot serpentejant el curs del torrent, trams amb un fort desnivell entre rocs, torrents d'aigua i atapeir de vegetació, que ens obliguen a fer alguna grimpada. Després d'haver remuntat 2 gorgs, a la part més fonda, un xic amagat, trobem el tercer salt, anomenat del Diable, un espectacular salt d'aigua d'uns 15 metres. Després de gaudir del lloc i fer les pertinents fotografies, abandonem el torrent per dirigir-nos corriol amunt cap al castell de Farners. L'accés principal del castell és una porta a l'oest, amb un arc de mig punt rebaixat. Amb les portes obertes vàrem poder visitar l'interior del castell i contemplar la magnífica restauració que s'hi ha fet. El castell de Farners té una superfície de 200 metres quadrats de planta trapezial irregular. De la seva primera època es conserven els amples murs baixos, d'uns 4 metres, amb una ampliació datada del segle XIV i XV, i també la seva torre sobirana de 8,40 metres de diàmetre i una alçada de 12 metres. Pugem a la part més alta de la torre per gaudir de les magnífiques vistes panoràmiques cap a les Guilleries, el Turó del Vent, el Pla de Farners i la fortificació de l'ermita de la Mare de Déu de Farners, entre d'altres.
Baixem cap a l'ermita, part de la qual conserva la construcció original romànica del segle XII i des d'on es pot contemplar perfectament el castell. Des de l'ermita baixem seguint les indicacions direcció a la bassa d'en Camps, fins a trobar un petit desviament a la dreta que ens portarà cap al pas o la cova de l'Os, una torrentera bastant espectacular amb unes parets de penyes a cada costat de força alçada. Ara, només ens toca desfer el camí per tornar al parc i finalitzar la nostra aventura d'avui. Fins una altra, perduts!